Es passeja pel Museu del Disseny i podria formar part d'una de les exposicions, però aquesta cadira de rodes és una nova eina que ajuda les persones amb mobilitat reduïda en les visites al museu. És especialment útil en llocs públics perquè es desplaça en qualsevol direcció de manera molt precisa gràcies a les rodes que du incorporades. Es mou a través d'unes rodes omnidireccionals. Són unes rodes especials que tenen un grau més de llibertat i que ens permeten moure'ns, fer moviments laterals, que amb una cadira convencional seria totalment impossible. Les rodes omnidireccionals porten una sèrie de corrons al voltant de tot el perímetre de la roda i el que fem és sumem vectorialment el que és el moviment del motor amb el moviment lliure d'aquests corrons. I d'aquesta manera aconseguim qualsevol tipus de moviment en qualsevol direcció. La cadira es controla a través d'una aplicació per a dispositius mòbils que també permet connectar-la a altres aparells de l'entorn. Està dissenyada, a més, perquè es pugui muntar al Centre Especial de Treball Esclatec, que dona feina a 14 persones, la majoria d'elles amb paràlisi cerebral. Totes les feines són molt loables, però no és el mateix estar empaquetant que estar soldant una placa electrònica. Aleshores, aquest plus de qualitat, aquest plus d'autoestima que dona a poder aconseguir fer aquestes coses, s'ha notat una millora molt forta amb tots ells. Jo recordo que quan vam inaugurar el centre, la majoria d'ells feien servir el servei porta a porta del centre. Ara, excepte tres, tots utilitzen el transport públic. Aquesta és només una de les quatre cadires que ha fabricat Esclatec amb el suport de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat i properament la resta també seran presents a altres museus de la ciutat. Serà la primera aplicació d'un producte amb un doble objectiu social.